Amb aquest cartell que indica el sentit únic de circulació dels vianants, el tram engalanat del carrer Fraternitat es preveu aconseguir una major fluidesa durant els dies de la Festa Major de Gràcia. Aquesta mesura s'aplicarà enguany als 18 carrers engalanats del districte, arran de l'èxit aconseguit en la prova pilot de l'any passat. A més, en carrers molt concorreguts com el de Tordera, Llibertat, Progrés, Verdi, Mozart o el mateix Fraternitat, uns controladors d'accés informaran des de les 6 de la tarda fins les 2 de la matinada de l'itinerari recomanat en cada moment. Pensem que els mateixos organitzadors dels carrers en un moment determinat poden ells mateixos ficar aquest cartell informatiu i activar-lo. Però hi ha uns carrers especials que hi ha molta aglomeració, que ja posarem també uns controladors d'accés que són persones que venen a treballar aquest tema i van amb una armilla groga i el que fan és indicar a la gent el canvi que tenen que agafar per visitar el carrer. Pensem que donarà molta més seguretat. És la novetat principal del dispositiu especial per la Festa Major de Gràcia, que com és habitual es reforçarà la presència de patrulles mixtes d'agents de la Guàrdia Urbana i dels Mossos d'Esquadra per tal d'evitar conductes incíviques i activitats com la venda ambulant. També s'actuarà en el desallotjament nocturn dels carrers, que els dies laborables serà a les 2 de la matinada i els festius s'allargarà fins a 3:45. A més, es reforçarà el servei de neteja i s'instal·laran papereres de cartró i banys públics als carrers i places del districte.